Una delegació catalana formada per polítics, empresaris i centres de recerca catalans és aquests dies a Israel per conèixer l'experiència d'aquest país en innovació i tecnologia. Per primera vegada l'alcalde Xavier Trias i el president Mas fan tàndem per promocionar Catalunya a l'exterior i en Barcelona com a punta de llança per atraure inversió estrangera. Perquè moltes coses que s'apliquen a ciutats aquí de 200.000 habitants, quan tu ho aixeques a 3 milions i mig, pues té una potencialitat tremenda i la venda en el món de les coses que es facin en Barcelona serà absolutament espectacular. Un dels anuncis destacats del viatge l'ha fet l'alcalde des de Holon, la ciutat de la cultura situada al sud de Tel Aviv. Trias ha ofert a Israel ser el país convidat a la Barcelona Design Week del juny de l'any que ve. El Museu de Holon organitzarà conferències i exposicions sobre el potencial creatiu i innovador d'Israel. Unes activitats que Trias veu com una plataforma per posar en contacte professionals israelians i de la ciutat. Nosaltres aprenem d'ells i jo sincerament crec que no. Ells també poden aprendre ara de nosaltres, que és el que és més bonic, no? Fa anys pues, tenien que venir nosaltres a aprendre. Ara crec que podem aprendre mútuament uns dels altres i això jo crec que dona més valor a les coses que podem fer junts. Israel prendrà el relleu a Holanda, Suècia i Àustria en un certamen que després de 8 edicions s'ha consolidat amb més de 1.500 empreses i professionals del sector.